esteu benvinguts al Des d'aquí, a Ràdio Olot i Olot Televisió. En aquest dilluns 11 de novembre, una setmana que vindrà marcada per un canvi de temps. Han de venir pluges a partir de demà a la nit i sembla que en alguns punts poden ser pluges intenses. Tot això quan encara estem amb la ressaca del que va passar ara fa ja... Aviat farà 15 dies, demà farà 15 dies de la Dana a València. Aquest cap de setmana ha estat especialment intens perquè hi ha hagut una manifestació amb més de 130.000 persones al carrer a València, segons fonts oficials, una manifestació de la qual en parlarem ara, exigint la dimissió dels màxims dirigents polítics de la Comunitat Valenciana. Raül Valls, què tal, com estàs? Molt bé, aquí estem. Gràcies per acompanyar-nos. Ramon Esteban, benvingut. Gràcies. Molt bé, gràcies. Fantàstic. L'actualitat moguda, eh? Sí, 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 estem distrets. Has trobat a faltar la professió aquests dies de tot el que ha passat a València? No. Després ens expliques per què. Mirar els esdeveniments com a espectador. Sí. Passa que, esclar, al tenir la professió al darrere, tu mires amb un sentit crític i veus com enfoquen uns i altres, però és una experiència agradable. Molt bé. Joan Crominola, què tal, com estàs? Bé, bé. Tot bé? Content de ser aquí. També fent d'espectador aquests dies, eh? Sí, sí, sí. Un espectacle dantesc. La cosa està moguda, sí, sí. La cosa està moguda i una mica dantesca per tot allò de València i tot plegat. Bé, anem a comentar aquesta manifestació que hi ha hagut aquest cap de setmana, una manifestació històrica a València contra la gestió del president de la Generalitat, Carlos Mazón, i sobretot el que hi ha hagut al voltant de la Dana. Unes 130.000 persones, segons la delegació del govern espanyol, s'han concentrat sota el lema Mazón dimissió en una protesta en què hi ha hagut moments de tensió i càrregues policials. Anem a escoltar una de les membres de l'organització, precisament, d'aquesta manifestació. És l'Anna Oliver. Abans d'escoltar-la d'entrada, us ha sorprès la gran quantitat de gent que hi ha assistit? A mi no. Sincerament, jo crec que a veure que tot això que està passant és molt greu. Tot i que cada dia hi ha notícies que ho empitjoren, vull dir que sembla que la gent s'hagi mobilitzat, crec que hi ha motius, vaja. Ramon. Sí, totalment d'acord. És que es veia amb el malestar i la indignació que es havia mostrat els dies previs, no és d'estranyar que es concentrés tanta gent a la manifestació d'ahir. Joan? A mi no m'ha sorprès gens. He llegit que, per exemple, que per la manifestació de l'accident aquell del metro hi va haver unes 5.000 persones i que hi ha hagut 130.000. Però també el volum de morts i el volum de destrosses és molt important, per tant, a mi no m'ha sorprès en absolut. No aclarit, per cert, el tema de l'accident de metro, encara amb moltes llacunes. Com que hi ha tants interessos en no aclarir-ho, doncs suposo que no s'ha aclarit. Anem a escoltar l'Anna Oliver, és membre dels col·lectius que han organitzat la manifestació en contra del govern valencià. És una manifestació indubtablement multitudinària, en el que hi ha moltíssima gent afectada, moltíssima gent que ha vingut a peu en columnes fins a la capital de València i que també ha autoorganitzat autobusos per a vindre des de les comarques. Però per a nosaltres també és molt important que recordem que en aquests moments en Alacant s'està fent una manifestació, en ells també, en Porties i en Alzira i en la Folla de Bullol estan havent concentracions. La indignació es palpa en l'ambient. És evident que no va ser una manifestació silenciosa com demanàvem, perquè ja fa una hora que la gent està concentrada esperant de començar i els crits de Mazón dimissió s'escolten des del Palau per molt tancat que estigui. Mazón dimissió. Sembla que ara per ara han fet oïdes sordes a tot plegat, eh? Bueno, jo crec que la cosa és tan grossa, tot plegat, no? I el paper que ha fet aquest govern, no? Que, bueno, suposo que de moment, mentre no el seu mateix partit no l'obligui, optarà per la fugida endavant, no? És a dir, jo no me'n vaig i ara no és moment i buscarà excuses. És molt gros, és que realment provoca com una sensació de vergonya també quasi humana, en el sentit d'una persona que dius, independentment de les idees polítiques que tragina, que en certa manera sí tenen a veure amb com s'ha gestionat, però clar, que desaparegués durant 4 hores, tot això és bastant... Jo crec que en un cas així la ideologia política poc hi té a veure, jo crec que té més a veure en plantejar-nos en general, quin tipus de personatges o de personal estem elevant a càrrecs de molta responsabilitat. Parlo en general, i en el País Valencià ha esclatat, ha quedat en evidència això, que no sé fins a quin punt els responsables polítics
en aquest cas del País Valencià, tenen la capacitat per fer front a situacions realment de crisi. I llavors hi ha altre factor, que és la cultura de les dimissions. La cultura de la dimissió, que sí que està establerta en països que tenen molta més tradició democràtica, que quan hi ha un tema problemàtic, on hi ha hagut una cagada, si se'm permet l'expressió, de seguida hi ha el responsable que dimiteix, per una qüestió de dignitat, diguéssim. Parlo de quan són responsables, no culpables, fins i tot. Eh? No, no. O sigui, però és que aquí, que a més, jo crec que aquí hi ha culpabilitat, no els atreus ni amb aigua bullent. Vull dir, jo crec que és una equivocació, a més, a llarg termini, pel propi partit. Aquí hi ha d'haver-hi dimissions per dir, bueno, és obvi que ho han fet malament, i per tant, a veure, una qüestió de responsabilitat també, i de dignitat, doncs he de plegar. Sí, pel tema de Ramon també és que aquests temes aquí, aquest nostre país, no passen a factura, o passen molt poca factura, trobo jo. Perquè hi ha hagut altres coses que dius, home, si el votant passés factura, com s'atreveixen a votar en aquesta gent? Jo trobo que a València no sé qui guanyarà les pròximes eleccions, però pot tornar a guanyar el PP, que seria una cosa per mi inacceptable. Eh? Llavors, clar, aquesta és una situació molt difícil de gestionar per tothom, per aquell que s'hi trobi. Jo penso que hauria de dimitir, per el que deies tu, Ramon, de la cultura democràtica, quan hi ha hagut una mala gestió tan evident i amb unes conseqüències tan greus, s'hauria de dimitir, però com que moltes coses, la corrupció no passa factura. De PP, PSOE, no passa factura. Ara ho has dit, corrupció, però... I en el País Valencià hi ha hagut dècades de corrupció d'un partit polític concret i no ha passat res, han continuat guanyant fins i tot per majoria. Clar. Però jo crec que aquí és diferent. Ja no estem parlant d'una corrupció, sinó de... A veure, la corrupció és uns senyors que s'han embutxacat diners, vale, i això t'afecta més indirectament. Jo sé que, ara, si ho mires clarament, clar, són els teus impostos, no sé què, no sé quantes. No, però aquí ja és diferent, eh? Aquí hi ha morts... hi ha pèrdues materials, un desastre total. Aquí jo crec que sí, que els hi ha de passar factura, sí o no. Però fixa't, Ramon, que diuen que hi ha gent de l'extrema dreta involucrada en aquestes manifestacions i tal, però esclar, és que el govern de València és d'extrema dreta. Bueno, fins fa poc que estava a l'extrema dreta directament. Llavors, esclar, què volen? Girar la culpa cap al PSOE? Segurament. M'imagino que és d'estratègia política. En fi, jo penso que la resposta l'haurien de tenir els votants a les pròximes eleccions i no votar els mateixos incompetents que han votat aquesta. El que passa que sí que m'agradaria fer una petita punt, és una argumentació que va sortir al principi de tot plegat i que crec que era força encertada, dir, sí que és veritat que hi ha incompetència, evidentment, i hi ha poca vergonya i realment el que hi ha és gent que no hauria d'estar governant res, ni presidents d'escala podrien ser, per dir-ho d'alguna manera, però també hi ha una qüestió de, sí que hi ha alguna part d'ideologia, perquè si recordem, aquest Partit Popular és el mateix que va gestionar a Madrid durant la pandèmia tot el tema de les residències, tot aquell debat que va generar l'Ayuso al voltant de la llibertat, de la no intervenció, de dir que l'estat d'emergència, que ara ells mateixos estaven demanant, era una mesura comunista, pràcticament es va dir, i sí que hi ha una part, diguem, ideològica d'un ultraliberalisme molt relacionat amb això que està passant a Argentina, on l'Estat no ha d'intervenir, l'Estat no... I jo crec que això... I és gruixut. És gruixut quan passen aquestes coses, perquè realment te n'adones que calen estats que intervinguin, que calen estats que es cuidin de les persones. I aquí crec que també... I a més hi ha una altra qüestió. Evidentment que el govern actual que hi ha a València no es creu l'autogovern, no es creu que estigui governant res que sigui el País Valencià. És una plataforma per seguir fent política a nivell estatal. No s'ho creuen. I com no s'ho creuen, es permeten el luxe que hi hagués una consellera que ni sabia que hi havia un sistema d'alarmes. Vull dir, és realment una instrumentalització d'un espai per tenir gent allà, doncs, col·locada i fer activitat política, però amb una visió estatal, no de cuidar els teus ciutadans. Sí, però jo, això que dius, jo em nego a pensar que darrere de la ineficàcia hi hagi una voluntat política. Ideologia, més que voluntat. Jo diria més ideologia en el sentit de dir... Escolta, vosaltres recordeu quan va veure què va dir el PP quan es va decretar l'estat d'emergència? L'Ayuso va parlar de mesura comunista,
d'intervenció de l'Estat en la vida de les persones, de que això era inacceptable. Ara ho estan demanant ells, però perquè tenen aquesta mena d'absoluta manca total de principis morals. Però dius, a veure, en el fons, si hi ha una ideologia que està funcionant i on diu que l'Estat no ha d'intervenir, que això ha de ser la iniciativa privada, i aquest és el resultat. Ramon. Bueno, jo crec que en aquest cas, independentment de la ideologia que hi hagi en els que governen, del que s'ha tractat és d'una ineficàcia. També, totalment. Jo crec que si haguessin set eficaços, haguessin pogut actuar molt abans. Això de no avisar la població fins quan ja s'ofegaven, per entendre'ns. No crec que hi hagi una ideologia darrere. Les alarmes, eh? Les alarmes, tot això, jo crec, perquè políticament uns ineficaços, però és que a nivell tècnic tampoc estava muntat. Si la consellera no sabia que hi havia un sistema de... I van desmarmes... Al final es va saber que sí que ho sabia. O sigui, ella mateixa... O sigui, és que és totalment dantesc, rocambolesc, perquè primer diu que no ho sabia, penses, hòstia, com va, és que no ho sabia. La consellera no ho va saber. Te n'enteres, perquè hi ha una gravació de no sé quina hora, que sí que se n'entera, perquè li diuen, o sigui, no saps què és pitjor, que no ho sabés o que mentís sobre això, vull dir que és totalment... No, una mica tot, ho hauria de saber i hauria d'haver-ho fet amb el temps que tocava, i hi ha hagut tota una sèrie de, jo diria que d'irresponsabilitats molt greus en tot aquest tema, i unes conseqüències molt greus. I si em permets, la gran pregunta és, nosaltres ens n'haguéssim sortit millor? Bueno, aquí està la gran pregunta. Jo ja he dit primer que és una situació molt difícil per tothom que li toqui gestionar-lo. Ara, es pot fer una mica més bé o una mica més malament? Jo crec que hi ha elements que tenen a veure amb coses que ja no podem evitar. I crec que ha sortit al debat aquests últims 10 dies. Un és les conseqüències d'un canvi climàtic que està accelerant o portant, diguem, fent més extrems aquests fenòmens que sempre han existit, és veritat. És que han dit, bueno, és que la gota freda sempre ha passat, cert, però el que t'estan dient és que en aquests moments poden ser pitjors, i en aquest cas s'ha demostrat. Després, evidentment, com s'ha tractat el territori, com s'han farcit d'infraestructures, s'ha artificialitzat, tot això ha greujat. Jo estic convençut que per molt bé que hagués actuat el govern valencià, hagués hagut morts, segur. Altra cosa és que jo crec que el que han fet és sumar, o sigui, és allò d'anar sumant petits desastres que al final han fet aquest gran desastre, i l'últim petit desastre és un grup de gent que el president desapareix, i pitjor encara, el president desapareix, però és que darrere la gent que ha de prendre decisions no les pren. Que jo dic, bueno, però és que a veure, encara que si aquell senyor està desaparegut, com és que no hi ha ningú que agafi i digui, escolti, això, ningú decideix res? No, si és que hi havia un protocol o un llibre blanc de com s'havia d'actuar, no ha funcionat. No. En tot cas, ja hauria de ser, i el fet que no hi fos seria gravíssim. Perquè ja en cada municipi, el Olot té el seu pla, ja de la meva època. I els pobles, els municipis tenen el seu pla, les comunitats també. Aquí a vegades veiem a Catalunya, per la tele diuen el Metrocat ha dit tal cosa i tal altra. Aquest protocol, si no hi és, encara és més greu. I si no ha funcionat, també és molt greu. És a dir, que la gestió ha estat francament pèssima. Tot i que és complicada per tothom. Penseu que no pensen dimitir ara per ara, perquè de fet el govern valencià descarta dimissions, tot i la manifestació històrica d'aquest cap de setmana. Ho argumentava amb aquestes paraules en Juan Bravo, que és vicepresident d'Economia del Partit Popular. Per ell, les coses han anat prou bé. El Partit Popular està con los valencianos y con su presidente, con el presidente Mazón. Un presidente que ha estado dando la cara en todo momento frente al gobierno de España, que renunció a ponerse al frente de la mayor emergencia nacional que se ha producido en España, como decíamos, con 223 muertos y 78 desaparecidos. Ramon, què volies dir? Jo anava a dir que era, després que hagi passat aquesta desgràcia, que almenys serveixi perquè en traguem una lliçó molt important. I la primera de totes és que, a veure, posem-nos a revisar tots els plans urbanístics que permeten, encara ara a Catalunya estic parlant, a la Garrotxa, edificar en zones inundables. Com a mínim, rectifiquem això, ja no tirar a terra urbanitzacions senceres o equipaments que estan en zones inundables. Això ja ho veig difícil, però com a mínim
que a partir d'ara... No agreujar-ho. No, clar, tinguem en compte això. I no carregar-nos el bosc de Ribera, que aquesta també és una altra. Bueno, però a més, empalmant amb el segon tema, hi ha el tema que les Balears, el govern socialista, va deixar una prohibició d'edificar en zones inundables. El PP la va treure. Al principi, el PP la va treure. Llavors, clar, això no és ser ni de dretes ni d'esquerres, és ser un irresponsable. És a dir, permetre les edificacions en zones inundables és un acte d'irresponsabilitat. Que jo entenc que no és ni de dretes ni d'esquerres ni del mig ni de la vora. No hauria de ser potser ni de dretes ni d'esquerres, però estem veient que acaba passant això. Perquè aquí també hi ha hagut prohibicions o limitacions, diguem, a construir, per exemple, a el que és la zona... diguérem, de la costa, i quan ha entrat la dreta també la s'ha revocat. Això ha passat aquí a Catalunya, no cal que anem a València ni a Mallorca, ni cal que li posem el PP. No, la nostra pròpia, diguérem, els nostres propis sectors més conservadors han fet això. Aquí sí que hi ha ideologia, Raül. Llavors, hi ha ideologia, i la ideologia és la ideologia del mercat, del negoci, i que la propietat privada és sagrada. I si és sagrada, hi ha que donar-li totes les avantatges. Sí, però no la facis al mig del riu. Correcte, correcte. Però això vol dir... T'agafo allò de sagrada, però no la deixis fer al mig d'un riu. Correcte. Ni al mig d'una aigua. Per tant, han d'haver límits. I els límits han de ser aquests. I aquests límits, malauradament, a l'eix esquerra-dreta, a vegades segueix funcionant, perquè moltes vegades la dreta deixa... Bueno, a veure, la llei del sol de l'Aznar no la va fer... Vull dir, això no vol dir que després des de l'esquerra es facin totes les coses absolutament bé, ni molt menys, però que evidentment hi ha ideologia en tot això. I la gent, i això per mi vol dir una cosa, que jo espero que aquesta manifestació doncs tingui també conseqüències electorals, perquè si no les té, doncs com van dir una... com deia un... No, aquest és el tema. O sigui, si la gent aquí no passa factura amb aquest tema, si ells van al PP i Vox, llavors diríem, els electors què tenen? Com al cap d'una setmana... Aquest és el tema. Al cap d'unes setmanes de guanyar el Milei a Argentina, me'n recordo que van començar ja a haver mesures d'aquestes que provocaven que la gent sortia al carrer, i un conegut argentí en un xat que compartim, deia que disfruten lo votado, no? Vull dir, clar, és que també hem de demanar responsabilitat. Sí, bé, no, o sigui, jo estic d'acord amb aquí que al final, ara, per exemple, es podria fer una moció de censura, però em sembla que els números no surten per fer una moció de censura, que seria l'única manera. Clar, que hauríem mans de Vox, aleshores, no? Bueno, serien ells que haurien de decidir... El pack aquest de PP-Vox fan prou vots com perquè no surtin els números d'una moció de censura. Ara hi ha una pressió popular molt forta que fa que dimiteixin, o bé a les pròximes eleccions s'hauria de corregir el vot. Però a veure, en una empresa privada, si tu fas una cosa terriblement dolenta, o ets inútil directament, perquè l'altre dia llegia un tuit que deia, el PP diu, és més perillós per inútil que no pas per la corrupció. Al final, si roba, no acaba sinó... Però si tu fas una cosa dolenta en una empresa privada, et fan fora. És que, a veure... Aquí t'ha de fumar fora la gent. Aquí t'ha de fumar fora o la pressió de la gent o el vot de la gent. Però clar, tu no pots mantenir... Però és que hem d'analitzar, és el que deia jo al principi de tot de la tertúlia, a veure, ens hem de plantejar a veure quins personatges, quin personal estem permetent que arribi càrrecs de molta responsabilitat. És això que dius, en molts de casos, a tots els nivells, municipal, Generalitat, Diputació, hi ha gent que no duren ni 15 dies a l'empresa privada. Clar, llavors què passa? Jo amb això diria que també hi ha molts inútils a l'empresa privada. Sí, sí, però ara estem parlant de la pública. No, sí, estem parlant de la pública. Perquè, escolta, jo vull recordar... Evidentment, les exigències han de ser... Jo vull recordar, perdona un moment, vull recordar, i això també diu molt del funcionariat d'aquest país, que un senyor que va segrestar una noia durant 492 dies, estant a la presó, seguia cobrant el sou de policia municipal. Això, a l'empresa privada, seria absolutament impensable. Com és possible que passin aquestes coses? No, això és un problema que té aquest país amb el funcionariat. És a dir, no pot ser que el puguis anar mantenint fins a aquests nivells. Però això segurament és una casuística concreta d'algú que potser està mal resolt, no ho sé, però vaja. Es devia donar de baixa abans de tot i podria cobrar la baixa. Sí, però jo em referia a un altre problema. Parlo dels càrrecs públics elegibles.
quines persones es poden permetre el luxe o quines persones poden presentar-se a unes eleccions, dedicar no sé quantes hores a la jornada al servei públic. I estic segur que n'hi ha molts que són gent trempada, honesta i tot plegat, però n'hi ha d'altres que acaben sent un perill públic. Saps què vull dir? Jo ho comparava amb l'empresa privada, que quan tu ets un càrrec, en principi, si tu ets un càrrec intermedi o ets l'amo d'una empresa però hi ha una societat darrere que et controla i la cagues fort, l'endemà ets fora. O te treuen d'allà. I en canvi nosaltres no tenim aquest mecanisme. Serien les eleccions, però... És el vot de la gent. I si la gent vota segons qui, Ramon, per què votes aquest inútil? Això, clar, ja forma part una mica de... A veure, al final, això és una cosa que també aquests dies està apareixent aquest debat dels polítics, els polítics. Escolta, la gent que està governant l'ha votat la gent. Sí, sí, sí. Són reflexe de les nostres grandeses i de les nostres misèries. Sí, sí. Per tant, el que no podem és dir... Ho hem d'anar als partits, hem d'anar als... O la frase aquesta que el poble salva el poble. Bueno, si el poble és tan perfecte i tan pur... O sigui, aquesta idea del poble pur i els polítics corruptes i d'allò és una idea molt perillosa, perquè és la mateixa que va utilitzar. Aquesta és la idea que li agrada a l'extrema dreta en un moment determinat, el poble pur, el poble que no té, que té només bones intencions. A veure, la gent ha votat. Potser són els partits polítics aleshores els que haurien de mesurar millor qui posen a primera línia, no? Doncs clar, si tu mires els mecanismes per als quals la gent puja de categoria dintre dels partits, veuràs que no és per meritocràcia que tinguin talent, sinó que hi ha els cops de colze, no sé què, o aquest, saps? Sí. I llavors arriben a la cúpula, generalitzar és molt perillós, i millor que no ho fem, però hi ha casos que arriben a la cúpula gent que acaben seguint allò, a veure, aquest Amazon, per exemple, ha quedat demostrat que no està capacitat per ocupar aquest càrrec. I està capacitat per anar a recepcions on hi ha canapés i a riure i ja està, no? Aleshores... Però no per gestionar una cosa que... Ja et dic... Per això el paga, per això, Raül. Sí, sí, i encara l'error aquell, són tan ridículs que cometen... Ell diu en un moment determinat, i surt i estava a les xarxes penjat, que a les 6 la tormenta es desviaria cap a Conca, i després ho borren. Que això, si m'apures, és un error menor. El menor en el sentit que tu dius, bueno, potser t'han informat malament, i per tant... El que no és admissible és que desapareguis i que no et trobin i que no estiguis localitzable en plena... Vull dir, això no té... Si això l'elector, que és el que al final vota, ho castigués... Doncs, escolta, això està clar. Si els electors haguessin castigat amb contundència la corrupció, n'hi hauria menys. Segurament. A tot arreu. O sigui, si la persona que ha fet la més mínima saltava... Perquè la pressió dels electors diu no volem corrupció, però esclar, el que deia, a Espanya res passa factura. Perquè el PP, amb tot el tema d'era la cova de l'Ibaba, el PP i els sobres, i amunt i avall, i ningú va saber qui era l'M. Rajoy, vull dir que és escandalós això. Està a punt de governar Espanya i governar l'Espanya. La gent què vota? Amb quins criteris vota? Perquè si tu dones la clau dels polítics i poses a qui poses, potser la culpa la tens tu, no? Sigues més madur... Aquests 130.000 que van sortir al carrer, no sé quanta gent va votar al Partit Popular. Potser una colla. No ho sé. Hauria que veure-ho, no? Perquè, clar, també el que ha intentat fer en aquests moments des del PP s'ha intentat dir que això, fins i tot, eren organitzacions catalanistes i tal. O sigui, desviar-ho, diguem, a lo polític i desviar per una altra banda que l'Estat no ha fet el que havia de fer, quan l'Estat el que ha fet és respectar les competències de l'autonomia. Si em permets, tornant una mica enrere, jo voldria afegir allò que no hay mal que por bien no venga, que es diu en castellà, a veure si a partir d'ara fem més cas a el que ens avisen els tècnics dels meteoròlegs. Jo entenc que ha de ser molt complicat quan ets un polític, tens una administració al teu càrrec o una comunitat al teu càrrec, davant d'una amenaça d'una situació meteorològica com aquesta, començar a dir escoles tancades, que parem els trens i l'activitat econòmica, això és molt arriscat. No és fàcil. Però jo crec que hi hauria de començar a haver-hi la cultura de dir, a veure, escolta, que Meteocat m'està dient, m'està posant de color vermell l'àrea metropolitana de Barcelona o la Garrotxa. Doncs, aleshores, a veure,
Si a partir d'ara som més valents els nostres responsables de dir, escolta, a mi me diuen això, doncs per tant, escoles tancades, que ningú, saps? Això serà impopular si al final no passa. I empreses, escoles i empreses. I empreses, clar. Ha d'haver una responsabilitat en els polígons industrials de dir, escolta, enviar la gent a casa. I el ciutadà de peu, de la mateixa manera que quan hi ha una nevada mirem de quedar-nos a casa, quan t'avisen que aquí plourà a bots i a barrals, procuro no treure el cotxe. I assumir que pot haver error. I que després no s'hem de tirar el coll d'aquell. Perquè, per exemple, a Olot amb nevades, un any vam tancar les escoles, protestes dels pares, que jo a peu ja hi podia anar, no sé quantes. L'altre any no les vàrem tancar, protestes a les escoles, que no tenim calefacció, que naps i gols. És a dir que, però Joan, és complicat afinar les mesures. No, però a gust de tothom. I que sigui una mica de compassió, ja poder han exagerat, però bueno, els perdonem, però no, és que no perdonen, eh? No, però Joan, és aquí on jo vull anar a parar. Aquí és la valentia de l'Ajuntament o de la Generalitat, que sigui, guaita. Hi havia aquest risc, jo dic això, que al final no es compleix aquest risc. Hòstia, perfecte. I la gent ara em dirà que sóc un exagerat i no sé què. Guaita, prefereixo això que no pas que després hi hagi desgràcies. Amb el tema del temps, una vegada varen provocar unes tempestes a la Cerdanya pel cap de setmana i van ser a partir de dilluns. I van fer perdre aquell cap de setmana els hostalers de la Cerdanya. Varen rebre insults de tot arreu. I tot plegat. Rodríguez Picó. Es van equivocar d'un dia. Però com que això són diners per tot això de la Cerdanya, van rebre insults dels cantons. És un tema complicat. Ara, estic d'acord en el fons del que dius tu, Ramon, però el tema és... És que si jo m'he enxegut, si jo fos... Déu no som guara, que ho sigui, perquè segur que ho faria molt malament, però davant d'una situació aquesta jo ho tindria claríssim en principi. Prefereixo que m'acusin d'haver esvolutat el personal i que la gent s'hagi quedat a casa i els empresaris hagin perdut diners, que no pas que hagi dit no passarà res i després passi una desgràcia. Ramon, com valores la política comunicativa en aquest cas? Tu que ara t'ho has mirat des de la barrera i que per tant has pogut fer gestió crítica, què t'ha semblat? Els mitjans de comunicació principals, o sigui les teles, estan totalment polititzades i tu veies alguns... Per exemple, era molt significatiu el dia que varen llançar fang contra el rei en Mazón i en Sánchez. Hi havia alguna cadena... La Sexta? No m'ho facis dir, perquè no és que no ho vulgui dir, però ara no t'ho sabria dir. Però, per exemple, la U, que és l'estatal, jo la vaig trobar impecable. Impecable. Estan a un nivell molt alt, dintre de totes les limitacions. Que vam parlar qui era, que va rebre el rei, que eren les protestes contra el rei, contra en Mazón i contra en Sánchez. Però hi havia alguna cadena que parlaven que estaven protestant contra en Sánchez. Llavors, una mica menys en Mazón, quedava en segon terme, i que els reis intentaven parlar amb els... I ho vaig trobar totalment. O sigui, una tergiversació brutal. Després, al pas de les hores, i l'endemà així, ja no van tenir més remei que... Sí, que reconèixer que... Hòstia, clar, sortia la reina enfangada... A mi va sorprendre el rigor periodístic de la primera. Sí, i TV3 també molt bé. Jo TV3 no ho vaig veure. Amb menys recursos... Però també varen... Déu-n'hi-do la cobertura que TV3 va fer. I tant, i tant. I molts deien, els primers periodistes que heu vist són els catalans. I algun grup de voluntaris també els primers catalans. Però sí que és veritat que Televisió Espanyola, per exemple, treia els talls de veu d'Assassinos, Assassinos. Això ho repetien moltes vegades, que jo vaig pensar, algú li caurà el pèl avui. Sí, senyor, jo pensava... Jo vaig pensar, ai, val? I en canvi la Sexta omitia aquests crits d'Assassinos, Assassinos, i sortia en Ferreres, que a mi personalment em va caure bastant als peus, justificant el paper dels reis en allà i vanagloriant que el rei havia anat allà a vertebrar l'Estat i a donar suport a la gent i que es posava com si es posés a treure fang, diguem-ne. Sí, sí, sí. Vaig quedar barat en aquest sentit. Sí, no, jo vaig quedar agradablement sorprès de l'UNO, que és la televisió estatal, i pensava, clar, la monarquia és una institució intocable, aquí se l'ha de protegir, no, varen ser molt rigorosos. Vull dir, la protesta és, primer, els reis, en Sánchez i en Mazón, per aquest ordre.
el van posar per ordre general. I el Canal 24 Hores estava en bucle, això. I es veien com els llançaven fang als Reis, amb els paraigües allà. Està bé que sigui així, perquè al final les televisions privades obeeixen a interessos privats, els seus criteris editorials de les seves empreses, però està bé que la televisió pública, la d'aquí i la de l'Estat, compleixin la funció que han de complir, que és informar de la forma més exacta. Si em permeteu, té molt de mèrit els d'Apunt, la tele autonòmica valenciana, que estan matxacats pel govern del PP i també varen estar allà i varen ser molt crítics amb el govern, saps? No, hem de recordar que el president no va anar a la reunió quan tocava perquè estava oferint la direcció de la cadena a una periodista. Déu-n'hi-do, no sé els directius d'Apunt com devien estar de contents. No sé, però València és un caos, Sebastià. Us vau sentir desinformats en algun moment? Perquè en altres, per exemple, els atemptats de l'11M hi va haver un intent de manipulació brutal. En aquest cas, heu tingut aquesta sensació o no? No, jo em sembla, jo miro bàsicament TV3 i em penso quan han donat una informació molt completa i el que diu en Ramon de la TV1 espanyola també, i els altres de manera tergiversada també l'han donat, jo em penso que no, que la informació ha funcionat bé, s'ha desplaçat molta gent allà, han sortit molts testimonis d'allà, que em va sorprès que algú deia, hem vist que el català i el valencià s'assemblen molt. Ah, qui ho ha dit, això? Sí, és que això és una mica dramàtic, no? Això ho han descobert. No, jo penso que la cobertura del menús de TV3 que he vist jo i de la U que deia en Ramon, penso que ha estat bona, senzillament. Aquests dies s'ha parlat molt d'un fenomen que és el de la deconstrucció, que és intentar tornar a, justament, el que hi havia abans de la construcció. Però, esclar, això no serà del tot fàcil, tot i que hi ha algunes maneres de fer-ho. Per exemple, Josep Maria Mallarach, sense anar més lluny, aquí mateix, proposava la possibilitat de conservar els boscos de ribera, que si haguessin estat en les condicions naturals que toca, segurament l'embat de la força hagués estat menor. És fàcil, creieu, fer aquesta deconstrucció? És clar, com ho fem ara? Perquè de danes en vindran més, així és com es pronostica. Clar, aquí el problema és que no hem respectat la natura. O sigui, jo penso que si aquí haguéssim respectat la natura, ens estalviaríem bastants problemes. Clar, el mar té la seva àrea d'influència. Si fas tu un hotel a tocar al mar, doncs algun dia la zona se te l'emportarà. Però això hauria de ser de sentit comú. Els rius tenen la seva llera. Si tu construeixes a tocar la llera del riu i, a més, els vorals no estan revegetats, passa el que passa. Les rieres, tres quarts de lo mateix. A Cadaqués, heu vist ara, una riera que va molt bé per aparcar, però cada 30 anys la riera diu aquí és el meu espai i agafa tots els cotxes i se'ls emporta. Que, de fet, qui ha perdut el cotxe també n'hi ha per fotre un platallot. En aquest cas, jo crec que és... Cadaqués, jo crec que... No, no, el mar, això, però és clar, jo hi he aparcat moltes vegades aquella riera a l'estiu, perquè però si hi ha uns cartells de l'Ajuntament que et diu això, ja no hi aparcaràs. Sobretot si hi ha una tempesta. Ramon, al marge d'això que és, doncs la riera, cada 30 anys, això és una riera i jo baixo. I més complicat es fa amb el tema dels volcans, Olot, Auvernia, La Palma, vull dir que això encara és una mica més complicat. Però, esclar, si no s'haguessin fet totes les imprudències de no respectar els espais naturals, jo penso que això hauria anat d'una altra manera. I el tema de la revegetació dels vorals, evidentment, tal com diu Josep Maria Mallarach, doncs allò és un aturador una mica de les riuades, no? Descanalitza el centre, no arriba tant a l'exterior, però ens ho hem carregat tot. És a dir, aquest no respectar la natura ens passa amb moltes factures, i més que ens en passarà si no corregim moltes de les coses que hem fet malament durant anys, perquè això ja porta fa 100 anys que fem bestieses, diguem-ho així, no? Jo crec que això, que també és veritat una cosa que... Això és molt recurrent, perquè no és la primera vegada que passa. No ha passat aquesta escala des de feia molts anys. Jo crec que probablement des de l'any... Va haver l'any 82, el del trencament de la presa de Tous, però van haver 40 morts, i també va tenir a veure amb l'efecte barrera que feia l'autopista en aquell moment. El canvi de Bielsa. El canvi de Bielsa. Però han sigut coses molt concretes, llocs molt concrets, molt dramàtiques, però aquí estem parlant de tota una zona urbana. I una zona urbana, el nivell de destrucció ha sigut molt més gran, la quantitat de morts. Jo crec que el problema és que no podem seguir donant voltes sobre això i estar-ho discutint d'aquí un any, cinc anys, una altra vegada, perquè això passarà, ens oblidarem, malauradament per ells. I crec que sí, que hi ha que fer, que hi ha que canviar.
I el canvi no és menor, eh? És un canvi de mentalitat. Tenim moltes situacions de riscos, de risc a Catalunya, i el que hi ha que fer és, primerament, recolzar qui està treballant en detectar i apuntar sobre aquests riscos, no convertir-los en alguns, no, en uns Pepito Grillos, que venen a portar males notícies, però, per exemple, a Catalunya tenim moltes urbanitzacions disperses per mig de la muntanya. No? Què pot passar un dia si hi ha un foc d'aquests de cinquena generació i arrasa tot això? Tenim, i evidentment està tot el tema de l'aigua, està tot el tema de les... Clar, no podem seguir fent tot el que fins ara hem fet amb aquesta tranquil·litat i pensant que no passa res i que l'argument és fem-ho bé. No, o sigui, és com la, ara s'ha tornat a haver el debat de l'aeroport, s'ha tornat a sortir el debat de l'aeroport. Té a veure amb el canvi climàtic, té a veure amb les emissions, amb l'escalfament, té a veure també amb l'ocupació del terreny, del territori. Sí, per això jo deia abans que en l'ordre pràctic, que almenys aquesta mala experiència del País Valencià serveixi, perquè a tot arreu, parlem de Catalunya, la Garrotxa, a veure, mirem on es permet en aquests moments edificar en zones inundables i canviem-ho. Això és el primer que hem de fer. I assumim-ho. Assumim les conseqüències de no haver de fer algunes coses o de no haver de construir en certs llocs, perquè sembla que a vegades és un drama. I després també plantegem-nos que potser hi ha zones urbanitzades on viu gent que potser hem de començar a plantejar-nos... Que estigui en el cas que... Escolti, que vostè està visquent en una zona inundable i facilitar que, com a mínim, allò no continuï. És difícil. Jo entenc que no és fàcil, perquè estem topant amb moltes coses. Però clar, és que al final estem parlant de vides humanes. Però ara és el moment, que encara tenim fresca la memòria, perquè, escolta, de la manera que funcionem, d'aquí mig any poder... No, és que aquest... És que el drama és que això passarà, que ens oblidarem i que d'aquí 4 dies tornem a estar discutint sobre el mateix. Si això, aquesta dana, passa al Maresme o a la zona àrea metropolitana de Barcelona, bueno, el 62 ja va passar, ni se sap els morts que va haver, perquè hi havia molta gent que se'ls van dur les barraques. Vivien en barraques i se'ls van dur. I no estaven ni registrats, ni se sap els morts que va haver el 62. El franquisme va dir que 400 o 600, però en realitat potser van ser milers, perquè no se sap. Que això passi en una àrea molt poblada, i clar, estem parlant d'una zona, de la zona centre de Catalunya, on tens el Llobregat, tens el Besòs... Declarar una zona inundable i després donar-hi un permís de construcció, i això ho veig demencial. Si tu dius que és inundable, no hi deixis fer la casa... I a la Garrotxa, si ens fixem a la Garrotxa, vivim al voltant del Fluvià. Bueno, que era lo normal, però ho hem de tenir en compte. No podem viure al marge que estem al voltant d'un riu, i que aquest riu, el dia que vulgui, no sabem quan. Tu, Joan, això ho deus saber, però Olot, a veure, tenim un pla d'emergències en cas d'inundació. Que tant de bo mai l'haguem de posar en marxa. No, si això no és desitjable. Però el que no podem és viure d'esquenes a la possibilitat que el que ha passat allà, evidentment que pot passar aquí. Sou volataires o no? Doncs no. No. Mira, jo, si me dius vés a collir bolets, després no em faig responsable del que et porto. Jo ho era quan tenia temps. Ara que estic jubilat no tinc temps. Com és això, Joan? Com és això? Una vegada quan treballava, una m'ha dit 18 i diu, si tens alguna cosa pendent a fer, fes-ho ara que treballes, que quan et jubilis no tindràs temps. I em va semblar, doncs té tota la raó, perquè fem tantes històries que no d'això. Doncs jo hi havia anat, sí, conec els rovellons, els pinatells... Sí, escolta, si hem de fer una menjada... En Joan tri. Nosaltres ja irem, però que en Joan tri. Tot això, sí. Es disparen els rescats a volataires perduts, 54 només en 2 mesos. Això indica que encara som imprudents a l'hora de sortir al bosc, no? Sí. A mi m'han explicat que, esclar, que són gent, el volataire, està mirant a terra, tota l'estona mira a terra i llavors es desorienta. Saps que possiblement aquesta mateixa persona, sense ser volataire, només excursionista, probablement se'n sortiria més. És una de les explicacions. Sí, sí, no, té sentit. També pot ser que hi ha molt d'urbanita, o sigui, gent que no coneix el bosc, que no està acostumat a anar al bosc, però li fa gràcia, ho ha vist a la tele, no? Hosti, s'ha posat de moda i no domina el medi. Tenim una eclosió els últims anys d'anar al medi natural.
en moltes coses, i d'anar-hi d'una forma diferent a com s'hi anava fa 60 anys, que la gent, o 70 o 80, on la gent treballava i vivia al bosc, i vivia de la muntanya, i hi havia pastors, hi havia carboners, ara es fa d'una altra manera, hi ha excursionisme. A veure, jo visc en Bas i els helicòpters pel Puigsacalm són constants. El cap de setmana és una passada, eh? Constant. Sí, sí, sí. A veure, i a vegades no són imprudències, a vegades és simplement algú que regira el turmell. Sí, sí, sí. El que passa és que tenim molta gent anant al medi natural, freqüentant-lo, en tot, en curses de muntanya, amb excursionisme i amb bolets. Mireu què diu en Josep Maria Cros, ell és un expert boletaire, diu que abans de sortir al bosc hem d'anar acompanyats d'un llibre. Escolteu. Primer, un llibre d'aquests de butxaca. Segona, vaig començar només collint el que jo sabia el que era. I cada dia que m'emportava algun bolet diferent, que m'anava amb els avis i els preguntava ja amb allò que era. Al final vaig acabar descobrint que hi havia molts avis que també feien el mateix que jo, només collien el que sabien. Hi ha hagut molts bolets que hem anat incorporant a la cuina a casa, que per nosaltres eren completament desconeguts, i molta gent ens deia, nen, et moriràs si et menges això. Què? Hem de portar un llibre, no, Joan? Va, home, sempre ajudes. El tema dels bolets és que, el que deia en Raül, abans era una activitat tradicional, que a més es feia sempre en boscos privats. O sigui, que ningú té un bosc per anar a buscar. Vas al bosc d'aquí, al bosc d'allà, i per tant tu caces bolets a casa d'un altre. Però tradicionalment això s'ha fet, els propietaris ho han tolerat, etcètera, etcètera. Però és que ara s'ha posat de moda. Ara, entre els programes de la tele dels bolets i aquest interès que hi ha per la natura després del Covid i tal i qual, doncs s'ha posat molt de moda. I hi ha molta gent. I aquesta molta gent que hi va no té el respecte pel medi que hauria de tenir. Jo a vegades m'hi he trobat amb bosses d'escombraries obertes, no respecten les tanques del bestiar dels pagesos, i els pagesos estan enfadats perquè els deixen tanques obertes i s'escapa el bestiar. A cada raconada hi ha un lavabo improvisat, amb les corresponents residus. I esclar, si la gent fos més cívica, penso que es podria compaginar una mica tot, però aquest civisme de la gent brilla per la seva absència. Per tant, s'ha parlat moltes vegades de la regulació, però també és difícil regular-ho, i com que és molt difícil regular-ho, no es regula, i anem tirant d'aquesta manera. Un minut per banda, hem d'anar acabant. Raül? No, jo crec que cal educació, cal regulació pública, cal... que potser sí que la persona que va buscar bolets se li demani una formació. Ja sé que això emprenya, però quan una cosa es desmadra, per dir-ho d'alguna manera, ja que ens hem de plantejar quines conseqüències té. Passa, per exemple, també amb els gorgs. Estem fent un ús intensiu d'espais molt fràgils. I 40 persones en un gorg, o 50, o a vegades 10, cada dia tenen conseqüències. Tanques tu, Ramon. Clar, el tema de l'incivisme és un problema general que tant el trobem al carrer d'una zona urbana com a l'Alta Garrotxa, no? Això és un problema. A veure, aquí les institucions garrotxines tenen molt clar, almenys sobre el paper, el de la sostenibilitat. Jo crec que s'està actuant regulant el nombre de gent que pot anar als gorgs d'allà a les Planes, em sembla que és, o a la zona de Sardanes, jo crec que anem pel bon camí. El que passa que és complicat allò quan ve una avalanxa de gent, que jo entenc que la gent que viu a ciutat necessiten sortir d'allà i trepitjar cosa natural, però esclar, s'ha de regular d'alguna manera. Joan Corominola, Raül Valls, gràcies per acompanyar-nos. Ens veiem d'aquí a 3 setmanes aproximadament. Ramon Esteban, també moltíssimes gràcies. A vosaltres. No tenim més temps, ho hem de deixar aquí. Demà hi tornem, des d'aquí, des d'Olot Televisió i des de Ràdio Olot. Gràcies, salut.